Miren, els serveis sanitaris de les comunitats autònomes. Informe de setembre de 2012, elaborat per la Federació d'Associacions per a la Defensa de la Sanitat Pública. Lectura imprescindible per als diputats i diputades del Partit Popular, perquè així, en aquest informe, tenim un bon resum de les conseqüències de la política del Consell en matèria de sanitat. Quan parlem de qualitat de l'assistència sanitària, així tenim la taula. Farolet roig per al País Valencià, des de l'any 2004, farolet roig. I no és una qüestió de burrera política, és que són massa listos. No és que no ho sàpien fer bé, és que no ho volen fer bé. Vostès estan fent allò que es marca la seva ideologia, fer de la sanitat un gran negoci. Vostès estan fent política per a una minoria. I la sanitat privatitzada ni funciona millor perquè els criteris mèdics passen a ser criteris empresarials, com va dir ahir el president, ni és més sostenible, excepte si estem parlant de la sostenibilitat d'alguns grans empresaris. Des que el passat 27 d'abril el Consell va fer pública la seva intenció de donar un pas més en el desmantellament del sistema sanitari públic valencià, tot han sigut contradiccions i mentides. El caos s'ha instal·lat no sols en el cap del senyor conseller, sinó en tot el Consell. Volen trossejar el pastís i que tots estiguen contents. Suposo que caldrà tornar favors. Però no sabem com van a fer-ho. I no ho sabem perquè ahir en aquesta cambra el president no va desvetllar el gran secret de com van a vendre la nostra sanitat. El culebrón continua i ja veurem com acaba. Però normalment mal acaba allò que mal comença. I enguany va començar i va continuar amb un deute a les associacions de persones amb malaltia mental que està fent insostenible que moltes puguen continuar donant els seus serveis. I enguany va començar també amb una retallada de més de 500 milions d'euros a la sanitat pública. I hospitals que estaven construint-se, com Llíria o com Gandia, estan tapiats. I això és la imatge de la celebració d'un any d'Alberto Fabra com a president. Hospitals tapiats. Dos hospitals que ara sembla que van a vendre's al millor postor. També el de Torrent, Ontinyent o la Vall d'Uxó són hospitals que, junt als centres de salut, s'han quedat en el limbo de les promeses incomplides. Hospitals, com diria el conseller Rosado, que es faran quan puguen permetre's el luxe, perquè així al País Valencià el luxe no és ni el Parc Ferrari, ni els bolsos de Vuitton, ni la Fórmula 1. El luxe és tindre hospitals. Han tancat centres de salut per les vesprades i en estiu. Han decidit no substituir personal de vacances o en baixa. Estan retallant en material sanitari, en menús dels hospitals. Han reduït en transport sanitari. Han eliminat reforços en cap de setmana i festius i un llarg etcètera. I a tot això cal sumar-li les retallades del govern central. Retallades que han deslegitimat el govern, el d'ací i el de Madrid, per a continuar governant. Perquè la seva democràcia és una gran estafa i ja ho cridaven ahir milers de persones a Madrid. Retallades que s'ha engolit Fabra sense registrar. Fabra, que està practicant una genuflexió humiliant. Altres territoris de l'Estat s'han rebel·lat, s'han negat a aplicar l'apartheid sanitari. Una mesura criminal amb la que pretenen acontentar els elements d'extrema dreta que tenen a les files del Partit Popular. Una mesura racista, una mesura inhumana, una aberració, que a més ha estat i continua estat envoltada de desconcert. Primer van dir que aplicarien el decret amb punts i comes, després que es passarien una factura als països d'origen de les persones migrants, després que haurien de pagar una assegurança, després que serien atesos per les ONGs. Han jugat a la confusió, conseller, i han aconseguit el seu objectiu. Les persones migrants sense papers ja no van al metge. Han aconseguit el que volien. Tenen por. Tenen por a que vagin i es passen una factura. Tenen por a que no els atenguin. I fins i tot tenen por a que els detinguin. I l'únic delicte que han comès és voler tindre una vida digna. Per això demanen la insubmissió a aquest reial decret.
Fronte a la seua suposada legalitat, gràcies. Posem la nostra ètica. Gràcies, senyora Albiol.